Ja no, tornant al, al, al tema del, del PSC, jo realment ara agraeixo la, la postura de no. Espero que al, final sigui veritat, perquè després haurà de votar al Congrés. Però no només, em, no només em quedo aquí, sinó el, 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 si realment hi ha una diferència entre, entre aquest PSOE espanyol que s'està genovitzant, se, sembla que cada cop és el PP, i un, inclús diuen que fer primàries és podemitzar el partido, pues jo el que demanaria és que es, es votés diferent en, en més moments on realment que les polítiques de canvi. Perquè quan les la Unió Europea que, que volen fer ara, eh, amb, qui votar, amb qui el PSOE? Amb, amb l'establishment o amb les forces de canvi? Llavors, aquest compromís, i ja posats a fer compromisos, podríem tornar al dret a decidir Catalunya. Llavors ja seria, vamos, ja... Un any passat moltes coses, jo aquí veig subjectes polítics que crec que no es presentaran a les següents eleccions, sincerament, i nosaltres, nosaltres mateixos estem en un període constituent d'una societat català, per tant, aquí això canviarà molt. I després dic que a Catalunya s'està recuperant l'eix social, i jo crec que aquest resultat, diguéssim que ho pot, ho pot apuntar, al debat de general, en que es pot aprovar la majoria de les nostres propostes que presentàvem, i per tant jo crec que es demostra que el cap de l'oposició real o qui té un projecte alternatiu de país, en aquest cas som nosaltres.